pel·lícules de cinema català noves que jo proposo a qui les vulgui agafar. És un spin-off de La Casa en Flames, però amb la diferència que no són uns pijos, ¿vale? A La Casa en Flames és una família de pijos amb la seva casa amb piscina a la Costa Brava i amb tota la pesca, i aquí és un pis de 4 persones de l'Hospitalet que no arriben a fi de mes. Quina és la diferència? Te l'explico. La diferència està en què a La Casa en Flames, si s'enfaden, doncs cadascú se'n va a casa seva i no passa res perquè tenen la seva casa extra. En canvi, si en un pis compartit t'enfades, tu t'ho has de callar, perquè aquí no hi ha solució, no te'n pots anar enlloc. Llavors, el que fan en el pis d'en Flames és optar per la forma d'enfadar-se dels pobres, que és la passivo-agressivitat. Jo què sé, crear un grup de WhatsApp en el qual... Sense un dels integrants? No, amb tots els integrants, però dient no, és que ens hem de repartir les tasques perquè això s'ha de parlar, perquè estem veient que no hi ha un bon equilibri de tasques. Fan un Excel. Després, quan es complica una miqueta la cosa, ja van a ficar notes a la nevera. Fan falta plats. Uah, tinc records de Vietnam, d'això. El drama arriba quan un fica en el grup de WhatsApp una foto de la pica bruta. Llavors, com a venjança, un li roba el iogurt de proteïnes del Mercadona, de la nevera. Són així com petites cosetes. És una cosa molt costumbrista, molt petita. Un projecte petit que jo aporto aquí.